és que teniu tants prejudicis lingüístics vosaltres, els catalans? Això és una pregunta que sempre hem fet. Què vols dir prejudicis lingüístics? Home, perquè sempre esteu canviant la llengua, en molts casos, vull dir que quan hi ha persona que us sembla de fora, o no sé, o quan algú us parli castellà, per exemple, una altra llengua, canvieu la llengua. És veritat, aquest és un dels grans problemes dels catalanoparlants. Canvien de llengua amb molta facilitat. Perquè saps què passa? Que tenen absolutament interioritzats molts prejudicis lingüístics que fan que no sàpiguen mantenir-se en català. I esclar, això té una conseqüència molt negativa en l'ús social de la llengua. Perquè, esclar, hi ha moltes converses que podrien ser en català, o almenys el catalanoparlant podria continuar parlant en català, no ho fa i l'ús social cau. I fins i tot hi ha gent de fora que vol aprendre i a vegades els hi costa, perquè, clar, si es fa que canvia la llengua a l'altra llengua, en castellà en aquest cas, clar, és un problema, perquè nosaltres... La deixen de fer necessària. Deixen de ser necessària el català després, si canvien. Si en parlem d'això. Anem a desmuntar prejudicis. Sí? Vinga, som-hi. Som-hi. Sí. Prejudici número 1. Molts catalanoparlants canvien de llengua davant d'un interlocutor que té un color de pell diferent, que porta un mocador, que té una aparença que ens sembla que potser no és d'aquí, o bé quan li notem un accent lleugerament diferent. Llavors, què passa? Que jo tinc una aparença de catalanoparlant o no? O què passa? Que m'has de posar la barretina perquè se'm parli català? Perquè, clar, com soc de fora, se'm canvia la llengua, no? Clar, què passa? Que de nous catalans n'hi ha moltíssims, o de catalans nascuts a Catalunya de diversos orígens, de diversos físics, de diversos colors, la varietat. Això és el que ens interessa, la diversitat en la llengua catalana, home. Prejudici número 2. Parla català, fa de poble, fa provincià. Què vol dir que fa provincià o fa de poble? Sabeu què fa provincià o fa de poble realment? Canviar de llengua, renunciar a la teva pròpia llengua, aquella que et fa ser qui ets, per parlar-la d'algú altre. Cadascú hauria de poder parlar la seva llengua amb normalitat en el seu territori. Això és el que és realment cosmopolita. Home, què vol dir que fa de poble? I els accents són molt bonics. Són tots preciosos. Prejudici número 3. El català és un obstacle per la gent que ve de fora. Evidentment, quan s'arriba en un país, si no se sap la llengua del país, és complicat, és un obstacle, però a poc el fet d'aprendre una llengua nova és un enriquiment i és apropar-se a la gent, apropar-se a una nova cultura, apropar-se a una història d'un país. I clar, jo quan vaig voler aprendre el català, jo vaig recollir tots els fruits d'aquests aprenentatge. La gent estava molt contenta, jo vaig aconseguir feina perquè parlar una altra llengua i parlar la llengua d'un país propi sempre és un avantatge. O sigui que no és un obstacle, és un enriquiment i un avantatge. Prejudici número 4. Mantenir-se en català quan et parlen en castellà és de mala educació. I per què? Molta gent ho creu. Però fixeu-vos, si una persona està parlant en català i una altra li parla en castellà, per què ha de canviar de llengua el que està parlant en català? Si el que parla català se sent còmode en català i el que parla castellà se sent còmode en castellà, cadascú pot continuar parlant en la seva llengua i ningú no està sent mal educat. És clar que no. Les llengües no tenen res a veure amb l'educació. Es pot ser ben educat i mal educat en qualsevol llengua del món. L'important és ser cordial, facilitar la comunicació, i si per fer-ho cadascú pot parlar la seva llengua, doncs és fantàstic. Per tant, deixem estar aquest prejudici també. Siguem ben educats, parlem en català quan volem parlar-lo. Doncs m'ha agradat molt aquesta reflexió per punts i per veure que realment sí que existeixen uns prejudicis lingüístics. Molts, hi ha molts prejudicis lingüístics. I aquest és el gran problema, que ens condicionen a l'hora d'utilitzar la llengua. Perquè si no els tinguéssim, què passaria? Que faríem servir el català amb normalitat en qualsevol situació i l'ús social de la llengua pujaria. Clar, i qualsevol prejudici és molt complicat a treure, perquè fins i tot jo, que sóc una persona de fora, jo tenia aquesta tendència a canviar també la llengua. O sigui, no és una cosa només de la gent de tota la vida, sinó, clar, és un hàbit, no?, que es va practicant i es va transmetent. I això, a poc ho hem d'anar treballant com qualsevol prejudici. I quina és la clau, la primera cosa? Doncs primer de tot, prendre en consciència. Saber que existeixen aquests prejudicis i que fan que no utilitzem la llengua amb absoluta normalitat. I després, passar a l'acció, començar a dir-nos, estic caient en aquest prejudici, no ho faré, i a poc, de mica en mica, anirem trencant-lo, s'aniran esvaint i podrem començar a utilitzar la llengua amb absoluta normalitat. I què passarà? Que l'ús social del català s'incrementarà, perquè, esclar, si deixem de canviar de llengua innecessàriament, estarem ajudant les persones de fora a aprendre el català i alhora farem que cada cop s'utilitzi més. Per tant, aquesta és una de les claus per reforçar l'ús social de la llengua. I arribaríem al que es diu l'assertivitat lingüística, és a dir, fer servir la seva pròpia llengua, però d'una forma molt fluid, molt normal, molt coherent, com hauria de ser en totes les llengües, en cada país, en cada cultura. És que d'això es tracta, sense cap problema. Perquè si cada llengua en el territori on és la llengua pròpia tingués un ús preferent, fos la que s'utilitza de manera més normal,
totes les llengües del món continuarien existint. Doncs I cada llengua tindria un territori on seria predominant. I tant. És a dir, que som-hi, fem el que puguem perquè el català, mica en mica, amb petits gestos, vagi esdevenint una llengua plenament normal. Sí? Anem fissurant els prejudicis fins a trencar-los de Apa. tot. D'acord? Ale, on hi Som-hi! va? No, en català. Ai, sisplau. No has entès? Som-hi. Som a Catalunya. Som-hi.